Iniciar la grabación. Detener la grabación. Ding, Botón. ding, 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 dong. Explica la història que un home es va escapar d'una casa. Va agafar una pistola i es va amagar en una casa a prop de la ciutat. Ding, ding. Des de llavors, totes les cases dels voltants han patit una terrible maldició. Ningú ha tornat a veure més aquell home. Però totes les cases han patit algun problema significatiu. Ding, ding, ding. Imatge d'una casa amb un soterrani fosc ple d'humitat i aigua. Tic-toc, ding, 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 dong, dong, dang, dong, ding, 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 dang, dong, ding, dang, dong. Un home comença a caminar pel pati de la casa. Agafa un ganivet. Comença a tallar. Agafa una pistola. Mira cap al soterrani de la casa. Entra a la casa. Comença a caminar a poc i mirant al seu voltant. Lletres negres sobre fons blanc. La casa. Dos nens i un pare entren a una casa. Papa, ja porto el joguet. No, ja me'l quedo, ja me'l pido. No, ja me'l quedo. No, nens, no. Espereu. Ai, aneu tan ràpid. Espereu que encara he de portar les maletes. Vosaltres de seguida ja es nota que esteu a l'edat. És que les vacances han sigut molt divertides. Sí, però demà ja tornem a començar a l'escola? Esclar. Doncs quin rotllo. Jo volia que duressin més. Ai, sempre us esteu queixant. Però sí, us ho passareu bé i veureu tots els amics. Però jo no en tinc ganes. Ja, jo tampoc. Bueno, va, espereu un moment. Aneu pujant, que jo em vaig a deixar les maletes, Un dels nens veu una taca negra a la paret. Henrik, què és això? No ho sé. Sembla una taca de pintura. No, això no és pintura. És un signe molt raro. Segur que no és res. Ding, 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 ding.
El pare parla per telèfon. Sí? No. No sé què fas aquí. No. Què? Que vols parlar? Que vols parlar amb els teus nebots? Mira... No sé com pots tenir tant morro. Amb els anys que portem, amb els anys que has tingut per estar amb ells, ni una vegada t'has preocupat per ells. Així que ara no tinguis la vergonya de trucar. El pare mira als costats i veu la mateixa taca que els nens. Ding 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 ding. A la nit. Va, nens, sopeu que em serà freda. Jo no tinc gana. David, has de menjar. Si no, què passarà? És que no tinc gana. Va, una mica. Jo voldria anar a dormir, estic cansat. Henrik. Bueno, també menja una mica i després anireu a dormir. A més, és el millor per tots. Papa, vull dormir amb tu. David, ja ets gran, has de dormir sol. Tens 5 anys. Ja no tens edat de dormir amb mi. És que a la casa hi ha monstres. Ja saps que els monstres no existeixen. No m'ho crec. Va, està bé. Però no t'hi acostumis. Ding, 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 ding. El dia següent... El David arriba a casa de la seva germana. No, podia parlar amb tu. Sí, què passa? Et molesto? No. Han anat bé les vacances? Sí, però... T'hauria de parlar del David. Del David? Què passa? No sé, ha passat unes vacances una mica rares. Em fa l'efecte que no ha acabat de superar la mort de la seva mare. Ja saps que això és una cosa que necessita temps. Ja, però és que a la nit està molt intranquil i té terrors nocturns i diu que hi ha monstres. No sé què podríem fer per ajudar-lo. Mira, ja t'he dit més d'una vegada que l'única solució, si vols que se li passin totes aquestes tonteries, és que comenci a dormir sol. És clar, tu ho tens molt clar, com que no dormo amb tu. Mira, no sé per què em preguntes res, si després fas el que et dona la gana. D'acord, tens raó, no t'hauria de preguntar res. A la casa. I ara què juguem? Podríem entrar a la quadra? No, que el papa ens va dir que no hi havíem d'entrar, que és un quarto molt perillós. No, segur que no és tan perillós. A més, què hi ha que sigui tan terrible? Si no hi entrem, no ho sabrem. Però... no sé, jo no m'enfio. Està bé, entrem-hi. Entren a la quadra. Habitació fosca,
humida i amb parets negres. Entren a un quarto en forma de passadís amb parets amples i molt humit. Mira. Què és això? És la mateixa figura que hi havia, que va sortir, és la mateixa taca que va sortir l'altre dia a les nostres parets. Em dic Capchis. Qui és el Capchis? Estic en perill. M'heu de trobar. David, mira. Què és això? És de la mama. Era la seva medalla. Però què fa aquí? Ding, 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 ding. Més tard, David, el seu pare, Henrik, David, Henrik, on són? Nen, has vist els nens? No, jo no tinc ni idea. És que no els trobo, només faig que buscar-los i no els trobo. No? Has buscat per les golfes? Saps que alguna vegada hi van a jugar? Les golfes jo no els trobo. He buscat, no sé on són. Per què està oberta la porta? David, Henrik. David, Henrik, on éreu? Què fèieu aquí? És que hem vingut a jugar. Per què aneu a la quadra? És perillós que aneu en aquesta habitació. Us podeu fer mal, podeu caure. Va, sisplau, pugeu, aneu cap a casa. A la nit. Henrik, per què creus que hi havia la medalla de la mama allà? Tu no has sentit una veu a la quadra? Em sembla que és perquè ella està allà. L'han segrestat i l'amaguen a la quadra. Què? L'hem de trobar. Segur que està allà. Segur que està a la quadra. Però el papa ens ha dit que no hi tornéssim. Ho hem de fer. Ella ens necessita. Necessita que l'ajudem. El pare agafa... Sí? Què vols? Què? Està bé, fes el que vulguis. Passa alguna cosa? És la Palmira. Diu que vol venir a fer una visita als nens i estar-se uns dies amb nosaltres. Suposo que hauràs dit que no. No puc dir-ho. És la seva tieta, té dret a veure els seus nebots. Mira, amb 5 anys que ha sigut la seva tieta i fent jo més que ella. Ella no té cap dret a estar-se aquí. Però ho has d'entendre.
Nena, no puc apartar-los de la seva tieta. No estaria bé i no em sentiria bé i ella tampoc s'ho mereix. Mira, fes el que vulguis, però després no em vull saber res. Si hi ha algun problema, a mi no em vinguis amb tonteries. Ding dong. Bon dia. T'ha costat molt trobar vermell? No, ho he trobat de seguida. On són els meus nebots? I a què venen aquestes presses? No sé, em sembla que el més normal és que els pugui veure. Sincerament, no sé a què venen tantes presses. Tens algun problema? Mira, Antonio, no em vinguis amb tonteries i deixa'm veure els meus nebots. Em sembla que he fet malament. Està bé, és veritat. Passaré i em relaxaré. Seu i posa't còmode que et prepararé un te. Ja. Corre. El David i el Henry hem de tornar-hi a entrar, ara que no ens veuen. Entren al mateix passadís. No és un llop. Pot ser. Els llops no existeixen. Ho van dir amb aquell documental l'altre dia. És la taca de la paret. No. Mira, troben un llibre amb una foto de la seva mare. De qui és aquest llibre? Posa Carino. Qui és el Carino? No ho sé, però segur que té la mama. Hem d'entrar en aquesta habitació. És el llop! Llop! Hola! Ai! Molesto? No. Quina sorpresa. Sí, ja veig que no te n'alegres gaire de veure'm. Ja m'ha dit el meu germà que venies. He vingut a veure els meus nebots. Ja. I quant de temps t'hi penses estar? No ho sé. Tens algun problema que m'estigui aquí? Per què has vingut? Amb 5 anys, que fa que tenim els nens, ni una sola vegada t'has preocupat d'ells. I ara de cop, per què vens? Ara? Per què ara? Això no és veritat, i tu ho saps molt bé. Ells m'han vingut a veure, ja, però tu no has vingut mai. Mai t'has interessat pels teus nebots, mai. Perquè ara que t'interès. Mira, si vens a dir-me això, ja pots marxar. D'acord, tranquil·la. Ja marxo, queda't amb el teu egoisme. Ai, que vengo el meu germà? Sí.
On són els nens? Perquè jo ja m'estic començant a cansar d'aquesta situació. Espera, ara te'ls vaig a buscar. Està jugant a la quadra. Ja. Vaja, per què estàs fet. Nens, què feu? No us he dit que no néssiu aquí. És que... no ho diguis. Teniu una visita. Nens! Sou aquí. Tenia ganes de veure-us. Tieta Palmira. Sí, sóc jo. Em quedaré uns dies amb vosaltres. De veritat? Doncs t'ensenyarem tots els nostres joguets. Sí. I jo també us ensenyaré moltes coses divertides. Bé, doncs, vaig a fer la meta. On és la meva habitació? Dormiràs amb mi. De nit, el David es desperta sobresaltat. Henry. WhatsApp. Ahora. Jordi Party. Ay, sí, Hem d'anar a la perdón que Laura quadra. también es amiga de la infancia, ja, ja, ja. Se me había Hem d'anar a olvidado. la quadra. Em cridava. La mama està allà. Hem d'anar a la quadra. És de nit. És molt perillós. Hi hem d'anar. Està allà. Hi hem d'anar. Corre. No facis soroll. Ding, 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 ding. Xxt, hem de caminar de puntetes, així segur que no ens descobriran. No sé, crec que és perillós. Xxt. No facis soroll. Ens descobriran. Què és això? Es paren davant la paret amb la taca negra. Veuen l'ombra del llop que passa volant pel seu costat. De cop, una ombra d'un monstre negre. El mateix llibre de la seva mare. Una figura d'una dona passa corrents. Travessa la paret. És ella, mama. No la trobo. Cauen. Ah! Ajuda. La Palmira s'aixeca a les fosques. Va cap al llit dels nens. No hi són. Tonio! Els teus fills. Espera, farem una pausa per buscar-los. Vaig a buscar-los. Ara vinc.
fills meus, fills meus, fills meus, fills meus, on éreu? Us tinc dit que no vingueu a jugar aquí, que us podeu fer mal. Oh, senyor, un dia m'agafarà un infart amb vosaltres. Va, sisplau, aneu cap a casa. Papa, l'he vist. He vist la mama, he vist la mama, l'he vist. L'he vist. Tinc por, tinc por. Ai, Déu meu. Ja està, ja ha passat, ja està. Tranquils, tranquils, va. Tornem cap a casa. No passa res, no passa res, tot va bé. Va, ja està. Ara em posaré amb vosaltres, us explicaré un conte i ja està. Tranquils que no ha passat res. WhatsApp, ahora, Macarena Pena Hola. Party. Hola chicos. Pues yo creo Estaban que hay diferentes jugando al tipos de juego. amigos. Hay amigos para fiestas, pero también hay Ya. amigos que son compañeros de vida. De esos ¿Y a tú? los que ves no muy... Selector de cámara. Cámara ¿Y trasera. tú creus? Botón. Sí. I tu creus que això és un bon pare? Mira, tu no ets ningú per donar-me lliçons. Només et dic que amb mi estarien molt millor. Ding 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 ding. El dia següent Nens? Nens? Ai, què passa? M'agradaria parlar amb vosaltres, veniu. Què passa, tieta Palmira? Us he d'explicar una cosa. Us agradaria venir a passar uns dies a casa meva? Tinc moltes coses divertides. Tinc una granja amb molts animals, gossos, gats, cavalls, gallines, oques, tots els animals que us pugueu imaginar. Però és que nosaltres hem d'anar a l'escola. Dilluns s'acaba el cap de setmana. Sí, dilluns hem de tornar a començar. No, però serien uns dies de vacances. A més, el vostre pare hi està d'acord. N'hem parlat i m'ha dit que sí. Vale, jo m'hi apunto! A divertir-se! Doncs us preparo les coses i pugem al cotxe. I tots cap a Cardona. Vale, vale, visca, visca, ole, ole, festa, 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 festa. Ding, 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 ding. Els nens pugen al cotxe. Més tard, a casa seva... WhatsApp, ahora, Angel Millán sobre Taula Cooks de Poma. En efecto es lo que mejor me funcionó, gracias por... Nens, bon dia. Nens? On són? Mira tota la casa. Va a casa la seva germana. Nena, has vist el David i el Henrik? No, aquí no hi són. Tampoc han vingut amb tot el dematí. Per cert, m'ha estranyat. Es pot saber què ha passat? Com que no hi són? A casa tampoc? I has mirat a la quadra? Sí, no els he trobat per cap passadís. Ara vinc, torno a mirar, que no sé, ja saps que ells de vegades quan juguen s'amaguen molt bé. Ding, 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 ding,
El pare mira la quadra. Veu figures que passen volant. Marxa sobresaltat. Torna cap a casa. David, Henrik, mira l'habitació. Aviso. La batería se está agotando. Les coses de la Palmira. Batería restante. 20. Modo de bajo. Cerrar. YouTube. Volver. Botón. WhatsApp. Ahora. Angel Millán. Policia! Sí, la meva sort. S'han portat els nens. S'han portat la meva cunyada, s'han portat els nens. Els ha segrestat. S'han portat els meus fills. Vingui, sisplau. Nena, se'ls han portat. Ahora, La Palmira ha segrestat Jordi els meus Party. fills. Què et vaig dir? Et vaig dir que passaria. No, t'està bé. Si no l'haguessis deixat entrar a casa, això no hagués passat mai. I ara què? Se'ls hi fa mal, El teu fill, invident, i el Henrik, què? Dos pobres nens? T'hauria de fer vergonya. Ding-dong. Entra un policia. Hola. WhatsApp. Ahora. Detener la grabación. Volver. Botón. És aquí on s'ha denunciat la desaparició de dos nens de 5 anys? Sí, és aquí. 5 i 6 anys. Miri, no podem posar en marxa el seu cas perquè encara no fa 48 hores de la seva desaparició. Però, per favor, que són dos nens, que són menors d'edat. Per favor, necessito recuperar-los, són els meus fills. Els exes de la meva... Ja... Té idea d'on poden estar? Sí, a la casa de Cardona. Molt bé. Parlaré amb els meus companys per veure si podem començar la cerca, però no li asseguro res. Escoltin, com que no ens asseguren res? Els nostres fills han desaparegut. Necessito que recuperem els meus abusos. WhatsApp. I ella se l'han portat. Volver. Botón. Miren, farem tot el que puguem, però fins a 48 hores després no podem començar a buscar. A la casa de Cardona. Bueno, doncs ja esteu instal·lats. Aquesta és la vostra habitació. I ara aneu a dormir. Ja us deixo aquí. Per cert, us presento la Rita, la vostra iaia. Hola, nens! Bueno, soc la Rita, com es va? Ens ho passarem molt bé junts. Bona nit! David, no m'agrada aquesta casa. És molt fosca. Tinc por. No passa res. Segur. Pensa WhatsApp. que aviat Ahora. coneixerem la granja. Selección por I les caracteres. vacances seran molt guais. Sí, però jo tinc por. Sí. Sí. Moltes gràcies. Pip, què passa?
La policia ens està buscant. Corre. Hem d'agafar el cotxe i marxar d'aquí. No ens poden trobar. Però es pot saber per què estàs fent això? Es pot saber per què estàs segrestant aquests 2 nens? Tu et penses que això està bé? Mira, no els puc deixar que visquin amb aquella família. El seu pare és un irresponsable. Ja. I tu no, oi? Tu no. Què et penses? Et trobaran. T'he dit que agafis el cotxe. Nens, correu, despertem, que us portaré a un lloc molt divertit. Anem a la granja. Ara, jo tinc son. Després seguirem dormint. Correu. A la casa. Ding-dong. Sí. Ai. Perdonin que els molestem. Hi ha la seva germana? Està dormint perquè hauríem de parlar amb tots dos. Vaig a veure. Què passa? És la policia. Vol parlar amb nosaltres. Què passa? Un policia ha localitzat la casa de la seva cunyada. El problema és que ells han sigut més ràpids que nosaltres i s'han donat a la fuga. S'han escapat i no sabem on han anat. Escoltin, com que no saben on han anat? Posaré una denúncia ara mateix. No, espera. Podem fer alguna cosa per recuperar-los, sisplau. Tenim una patrulla d'agents ventinant el cas, ventinant la zona, però és molt complicat que puguem estar. Per què no aneu a la granja? Tenen una granja, sisplau, busqueu per allà. De nit. Me demonos, peccato, bim nebato. El Henrik s'aixeca i veu la Palmira fent un estrany ritual satànic. Ella se n'adona que està allà, es gira i para de parlar. David, estàs despert? L'he vist. Estava dient unes paraules molt rares i llegint un text que feia molta por. Hem de marxar d'aquí, però no sé com. No podem. He sentit que la policia ens està buscant. La policia arriba a la granja. Són ells. Merda. Agafa'ls. Ens els hem d'emportar. Els hem d'emportar ja. Per què m'estàs fent això? Et posaràs en un merder. Per favor, para. No puc parar. El dia següent... Has pogut dormir? No. Ai, mama. Estàs desperta? Sí. No podia dormir pensant en el David. És que... Estàs preocupada? Sí. És que no sé per què el Ton ha sigut tan irresponsable de deixar-los amb aquella
aquella desgraciada. No sé per què ho ha fet. Mira que li vaig dir que no. Mira que li vaig dir que no ho fes. I en canvi... És que no sé què té al cap. Però és la seva tieta, mama. No es pot negar a que veus els seus nebots. Això mateix em va dir ell. Però mira què ha passat. I si ara els fa mal, no vull ni pensar en el que els pot arribar a fer. No et posis amb el pitjor. Sigues positiva. Segur que no n'hi ha per tant. I com ho saps? Com ho saps? Aquell és capaç de fer el que sigui. Ho sé, tinc un mal pressentiment. La policia els està buscant. No et desanimis. Segur que els trobarà. Segur que estaran bé i que no els haurà passat res. Mentrestant, mantén la calma i sigues positiva. Hola. Tu estàvem parlant. No es pot dormir, no? No, he pogut dormir tota la nit. Et faria res que avui dinés amb tu, és que és per no estar sol. Mentre trobo els meus fills, necessitaria estar acompanyat. Aviso, la batería se está agotando. A tots ens anirà bé estar junts. Batería modo de cerrar. Botón. YouTube. Volver. Botón. Ding, ding, ding. Senyors! Merda! Sí. De veritat? Han trobat els nens. Han detingut la Palmira. Que bé. Que bé, gràcies a Déu. Detener la grabación. Botón.